Catalunya, una de cada 3 dones han patit alguna situació greu de violència masclista. En el darrer any s'han interposat més de 16.000 denúncies, la major part de les quals s'han produït en l'àmbit familiar o domèstic. És cabdal el paper dels metges en la detecció precoç dels casos, en l'acompanyament de les víctimes i les seves famílies i en l'abordatge eficaç amb tots els recursos i eines que tenim al nostre abast. L'atenció primària probablement és l'àmbit assistencial on es detecten la majoria de casos de violència masclista, per la proximitat i la confiança entre les pacients i el metge o la metgessa. Però què passa quan tant víctima i agressor, ambdós són pacients nostres? Quina ha de ser l'actuació dels professionals quan la víctima de violència masclista és una dona gran en situació de dependència? I com redactarem un parte de lesions si no hi ha signes de violència física? Des dels serveis d'urgències, més enllà de la detecció del cas i de l'assistència inicial a les víctimes, què podem fer per garantir la continuïtat assistencial per tots els nivells després de l'alta? Què podem fer per millorar la comunicació entre els diferents professionals implicats? Quines són les diferents formes de violència masclista i els àmbits en els quals es manifesta? Els metges coneixem les eines i els recursos que hi ha a la xarxa per atendre i acompanyar les pacients que la pateixen? Quines estratègies podem adoptar davant la sospita de violència masclista en un control durant l'embaràs o una visita ginecològica rutinària? Quins signes ens han de posar en alerta? I en el cas d'una nena o una noia adolescent, quins indicadors i factors de risc ens ajuden en la detecció de la violència masclista? I quines pautes hem de seguir en entrevista clínica amb la víctima? La detecció i l'abordatge de la violència masclista en persones amb diversitat funcional és complexa. Existeixen recursos específics per a aquestes persones amb limitacions físiques i cognitives? I quan la víctima és una metgessa? Quina resposta donem des de la professió a les companyes que són víctimes de violència masclista? La violència masclista és també un problema de salut. Per tant, cal sensibilitzar els professionals de tots els àmbits sanitaris envers una atenció integral. Des de l'IFMIL hem elaborat un material divulgatiu sobre la violència masclista a base de casos reals que s'han donat en el nostre sistema sanitari.